Buenas noches. Empezamos la rueda de prensa con Tito Vilanova. Por favor, dividiremos la rueda de prensa en dos bloques. Primero preguntas en castellano, posteriormente preguntas en catalán. Gracias. Xavi. Hola, buenas noches. Bueno, lo más importante es que hemos conseguido 12 puntos de 12 posibles. Un partido que creo que lo hemos controlado en todo momento. Sabíamos las dificultades que habíamos tenido el año pasado aquí. Hemos intentado controlar, sobre todo cuando ellos se encerraban atrás para las contras. Tener la paciencia suficiente para llevar el partido como lo queríamos llevar. Y creo que hemos ganado y podríamos haber hecho algún gol más también. Respecto a lo que me dices del Madrid, seguro que queda mucho, mucho partido aún. Luis. Bueno, ni lo pienso ni lo creo. Llevamos cuatro partidos de liga, no. Ni es una cosa que me preocupa en exceso, me preocupa que vayamos mejorando, que sí que hemos hecho cosas igual mejor que en otros partidos, pero seguro que teníamos otras cosas aún que mejorar. No lo planteo, la verdad, no. Escolán. Bueno, veremos mañana que le harán más pruebas y veremos el alcance de la lesión, sobre todo el tiempo que tiene que estar parado, porque algunas semanas va a tener que estarlo. Hombre, siempre es un problema. En estos 4 años que llevo en el primer equipo siempre hemos tenido problemas con los centrales. Es una cosa que a principio de temporada ya queríamos firmar centrales, porque siempre tenemos ese problema. Aparte, Carlos Puyol, sabemos de la importancia que tiene en nuestro equipo. Salía también de un poco de lesión. Y la verdad que estaba muy bien en el partido. Es un jugador que en esos partidos no nos da mucho, porque nos da mucho orden a nivel defensivo. Esperemos que esté el mínimo tiempo posible, que lo podamos recuperar lo antes. Danae. No, lo hablé con él. Llevaba partidos inicio de temporada. Había hecho una pretemporada muy fuerte. Luego estos partidos, cuando se van a sus países a jugar, que tienen el problema del jet lag, siempre vuelven cansados. Él se encontraba hoy cansado, podría haber jugado seguramente de inicio, pero también he pensado que la alineación también la he hecho pensando en los jugadores que estaban más frescos y que después tendríamos la posibilidad de, con el partido o más abierto o con los jugadores del Getafe un poco más cansados, que él fuera más decisivo en esos minutos. Pero lo hemos hablado. Sí, hombre, creo que es bueno para todos, para los jugadores, para mí. El hecho de saber que el año pasado perdimos en Pamplona y perdimos aquí en Getafe. Sabemos todos que son dos campos que históricamente siempre han sido complicados. No solo el año pasado, sino los otros años, aunque consiguiéramos ganar en algunos partidos, nunca fueron partidos fáciles. Siempre es bueno, pero bueno, siguen quedando 17 salidas más fuera de casa. Última pregunta, Alfredo. No, pues pasamos a las preguntas en catalán. Ricard. Hola, bona nit. És un partit tan col·lectiu, però et volia demanar per una cosa individual. Ha tornat Thiago 4 minuts després i ha fet una primera part impressionant. S'ha fet un repartiment molt fi. No sé com ho valores i si fins i tot et sorprèn a tu que no està funcionant tan bé. Hola, bona nit. No em sorprèn, perquè sabem de la capacitat que té, i també l'he vist aquests dies entrenant i l'he vist molt bé. I ell ha estat molt temps parat, és un jugador jove i li costa, i sé de les ganes i la il·lusió que tenia de tornar i de poder tornar a jugar. Sabem de la seva capacitat. La veritat és que quan juga aquí al mig del camp i té aquest desequilibri, ens ajuda molt.
crec que també en aquesta posició, després igualment igual que el Thiago, crec que també el Cesc ha jugat molt bé en aquesta posició, tant quan ha jugat en aquesta posició més de punta com la que ha jugat d'interior, igual que el Xavi. Crec que avui els interiors han estat molt encertats. Sí, està clar, vull dir, quan a vegades vas a camps d'equips que són de més amunt, fins i tot doncs el jugador ja té un punt de motivació més de jugar en camps que hi ha moltíssima més gent i que hi ha molta més pressió, i a vegades aquests camps costa una miqueta més que el jugador d'un principi de partit s'hi posi, més que res perquè l'ambient és més fred i costa una miqueta més. Crec que avui hi ha que destacar sobretot, crec que d'inici hem sortit molt bé, és un dels partits que hem sortit millor potser aquesta temporada, i respecte al que em deies al principi, tant de bo sigui així, però clar que hi ha 34 jornades. No, és una decisió, com he dit, que he fet tot l'equip pensant en els que estaven millor. Vull dir, Montoya és un jugador que l'any passat va jugar a una final de Copa, el dia de l'altre dia va tindre que jugar al Bernabéu amb 10 contra un jugador tan bo com Cristiano Ronaldo i va complir. Crec que és un jugador plenament de la primera plantilla. El Dani també és veritat, ha jugat 2 partits en Brasil. Tots aquests, quan tenen el canvi d'horari, el gel lag, el tercer dia, fixeu-vos que pràcticament l'únic que ha jugat és Adriano, els altres no els ha fet jugar. Però ho he fet pensant que era l'equip que estava més en forma per jugar aquest partit d'inici. Vull dir, ho hem fet amb 10 jugadors de la casa, que crec que poques vegades ha passat. Ara quedarà molt bé, si haguéssim perdut haguéssim dit que era un atrevit. Pel que fa a Cesc, el veus més còmode davant o a interior també? No, crec que pot jugar perfectament a les dues posicions, crec que avui ho ha fet molt bé a les dues posicions. Sí que és veritat que aquesta posició que ha jugat avui, que juga una mica més al seu aire, més lliure, se li adapta molt bé, però ja ho vaig comentar l'altre dia, en aquesta posició i tenim el millor jugador del món, i per tant ho fem d'una manera perquè puguin jugar els dos més endavant, o amb el 3-4-3, però crec que la segona part, quasi diria que m'ha agradat més la segona part jugant d'interior que no pas jugant en aquesta posició, a mi personalment. Gràcies, bona nit. Bones noches. Bona nit.